colher três cachetas mesmo. E já viste uma tórtola que vinha assim e não ia res. Eu digo, pois vai te esclafar ali. E de aí não vorás. Deixes que anem aí? Sí. Per damunt del cap del gos? Sí, sí. Allà al final mira com es tiren els pardalets, mira un ratet i veuràs. Com es tiren allà dins del bancal, veuràs com es tiren els pardalets. Mira, els gossos corrent. Sí. Allí tinc a cebades més de 80 tórtoles i mira els pardalets, ara se n'han entrat ahí una serra. Mira, mira, mira com es tiren. Allí tinc un abrevadero d'àvia. En un escacharro les poso menjar perquè no el tiren per terra. Però jo no mati ninguno. I davant de mi que no me'n mati ninguno per ahí. Perquè ells no fan mal a ningú. Clar. Comprens? Allà en el teu poble també t'agrada el camp. Què? Tu, en Sella. També t'agrada el camp. En relleu. En relleu, en relleu. També t'agrada el camp, no? Tinc finca allà encara. Allà tinc finca. Però jo... En fi... Déu, parlant en valencià, mos ha fet que cada un agarri la seva idea. Entonces jo me'n vaig eixir molt, molt jove, perquè a mi me se van emportar a la guerra, la plusguerra de la revolució. Encara no tenia les 17 anys. Ja no quedaven homes i em van agarrar a mi, als del poble de Relleu, de tots en van tornar tres, les altres van desaparèixer. La plusguerra, la revolució, franquisme i republicans. I llavors vull dir-se que jo vaig eixir d'allí 16 anys i alguna cosa tenia. Un xiquet, mos van agarrar xiquets. Però ja no vas tornar després o què? Eh? Ja no vas tornar? Qui? Al poble, després. Sí. I entonces, quan ja va acabar tota la revolució, tot això, que vaig passar 3 o 4 anys, i em van agarrar per la mili. I me'n vaig tirar fins als 22 anys. I ja vaig tornar a la meva, a la finca dels meus pares, vaig tornar, jo ja era un home. Me'n vaig anar amb un xiquet i vaig tornar un home. Entonces, claro, jo ja tenia... molt vist i molt corregut. I jo veia que el camp deixava poquet. Deixava poquet i resulta que està l'enfocant, no? Sí. Conta, conta, que m'agrada el que em contes. I resulta que em vaig eixir per la Marina. Per la Marina. I em vaig eixir perquè jo, en fi, em van posar en pràctiques i era molt, molt hàbil per tot això d'armamenta. Sí. I em van posar enfront d'un panyolero d'eixes d'armamenta i d'explosius i tot això. I allí ja em vaig casar, em van destinar al País Basco, a Sant Sebastián, de Sant Sebastián a Bilbao, de Bilbao en la Casa Las Monedas de Burgos, tot coses de primera categoria, allí no entrava ningú, eh? En la Casa Las Monedas, per entrar, estaven les guàrdies ahí. Es tenies que llevar la teua roba. Passaves ahí i allí es donaven un buzo que entraves a treballar. I quan t'eixies el buzo l'havies de deixar allí i t'havies de posar la roba ahí, però tu saps per què? Perquè no tragueren ningú tros de paper i tot això per fer còpies, per això va ser la Casa de les Monedes. I has dit, jo, em van destinar a puestos molt bons. Molt bons. Això sí que ho tinc agraït del franquisme i companyia.
aquel que valía, li donaven el puesto. Y ya después yo me vaig casar en el País Vasco francés, en una vasca, la Modona. A ver, es conegut tú que son mortos. Queda la meva dona, Déu que li doni 1000 anys de vida, i el germà major. El resto són mortos jovenets. La germaneta va morir a les 33 anys, casada en dos de família. Les dos germans, uns bascorros, uns tiarrons, van morir juvenils. Son pare va morir jove. La vida, amic, si la penses, la vida té algo que no... És veritat o és mentira? Veritat. Algo que no t'ho dius. De quin poble eren? De quin poble era la seva dona? La meva dona? Era d'Hernani. Has sentit nomenar d'Hernani? Guipúscoa, no? Guipúscoa. Claro. Però... En fin, coses de la vida. Però la meva dona es nascua en Hernani. Si son pare, per coses de la vida, pobret que jo mort, jove, en tot això que va passar, tota la història, de leche de vinagre, perquè això és ruïna de la nació. Va pegar a fugir a França. I es van portar, quan ella estava bé en França, i es van portar a la dona, a la meva sogra, a les dos fills, a la filla més xicoteta, que es va casar igual que la meva dona, sí, i va morir així. I entonces la meva dona se la van portar molt joveneta allà. I jo, pues, com estava empleat, tan estava empleat, pues... I com va ser tornar aquí? I per què vau tornar aquí? Qui, ella? Tu. Perquè jo estava en Espanya. Ja, però aquí a... Ah, per què? La primera discoteca espanyola la monta jo. Com se dia? Com se dia? Saps què és una discoteca? Sí, però quin nom tenia? La primera discoteca l'hi... La monta jo en ells, d'Espanya. La vaig muntar en la Glorieta. Per això me'n vaig vindre així. I l'altra la va muntar un companyero meu en Barcelona. I al costat entre Benidorm. Entre Benidorm. I Altea. Vaig muntar jo ahir una sala de festes i el més gran que es pugui veure. Jo me'n vaig vindre molts milions d'allà i així m'ho vaig menjar tot. M'ha quedat el que ha comprat per ahir. Les coses, doncs, no és d'Espanya, no és cap per muntar negoci, jo què sé. Ahir la Glorieta va... Això va fer, en la Glorieta vaig perdre per una falsedat que em van fer. El fill de Bassa, empleat a l'Ajuntament, son pare, i ell, delineante de l'Ajuntament, el fill. Vaig muntar jo la discoteca l'any. Em va costar 1,5 milions de pessetes. Què? Per mirar-me? No em digues. 1,5 milions. En quin any? Quin any? En quin any? Doncs farà uns 24 o 25 anys, per ahir. O talvolta menys. Bueno, la qüestió de que... El xicón este, que era el delineante de l'Ajuntament, a son pare li diuen, i a ell, d'apellido Bassa. Bassa, ell delineante, ell és, en fi, cada un té el seu ofici. A tu t'agrada això? Sí. A un altre li agrada una dona, a un altre li agrada un home, i punto. Ahí m'acaba, en eixa paraula.
que el fill era això. Ja. Yeah. Pues entonces, monte la discoteca, monte un bar dins de la glorieta d'ells. Baix estava, tenia 400 metres quadrats. Lo que era, em vaig muntar la discoteca. En fi, t'ho conte, però ho olvides, perquè jo ho he olvidat. Monte el bar, que si li dia Bar Lai, que és, Lai vol dir, sense... Per la joventut, les pares sí. Venien dalt i la joventut venia baix, i baix no havia ni alcohol, ni tabac, ni tot això. Sí. Entonces, monte el bar. Demana un permís per posar-me, que va ser la primera que es va fer en la glorieta d'ells. Un permís per posar jo les taules en la glorieta i un toldo. Em costa el permís de 650.000 pessetes. El permís. Vale. Obric el bar de mil meravelles. Entonces ja neix entre medio de temps i això, en poc temps. Sol·licite per obrir la discoteca baix. De 400 metres quadrats. Allò era una, la cosa més gran que hi havia per a mi. Agarre, i no sé com, de quina manera, em presenten a este, al delineante este, que era el tot de l'Ajuntament, ell i son pare. I li dic tal, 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 diu, no et preocupes, que això ho tens seguida. L'autorització la té en la mà. Jo dic, bueno, a veure si és veritat. La meva dona, la meva família darrere del mostrador, i jo, en fi, pels meus negocis per allà. I em diu una... Vaja l'ull obert. Però... Jo dic, oye, ¿por qué me has dicho en castellà? Jo t'ho dic en valencià, però en castellà ella. ¿Por qué me dijiste de eso? Dice, porque ese es de la pata coja, el que habla con usted. Yo, pues si tiene la pata coja, que coja muletas. Yo digo que yo tengo igual. Vale. Entonces, yo digo, això m'interessa. Diu, això ja ho té vostè en la mà. Cuidado. No va plegar les 15 dies, necessita 350.000 pessetes per donar-li l'obertura. Jo dic, això és un regal. 350.000 pessetes. Vale. Em porto les papers de l'obertura. Li paga no sé quina cosa. Ja pot vostè obrir la discoteca. En gaste 400 o 500.000 pessetes en taules, en cadires. Tenia tres catxarros d'aixos de posar, uno cervesa, no, cervesa no em venia, perquè era l'aire, era menors d'edat. Coca-Cola, Fanta, etcètera, i etcètera. Cada un tenia la seva això. Bueno, comença la primer, el primer divendres i dissabte en 50 o 60 xiquets i xiquetes. I no llegava als 15 dies, tenia jo mil. Mil allí dins. Ja venia la policia. Policia. I passaven a veure si hi havia algun bevent, li tiràvem a veure què bebes tu.
Ah, forse fumaven perché allà non puoi ni beure ni fumare. Vale? A me me vai io a Clavigliente, al tuo popolo. Mi faccio a Clavigliente in un negozio che ho tenuto lì. Torne e dico la mia donna, sì, sta la polizia. E mi ha detto che demà di mattina senza falta che stigues così. Bueno, l'altro insieme a Mattia lì. Mi sono presente in quattro, dos particolari e dos polizies. Dice, venimos a ver la discoteca que tiene usted. ¿Cómo? Sí, abra usted la puerta. La puerta del bar es China, el bar. Allí la terraza, a la izquierda el mostrador, ves la cuina y todo esto. Y por ahí abaixaven a la discoteca. Y la salida de emergencia por una escala y chía ahí y de ahí a la glorieta. Y tenían que pasar tres portes. La de emergencia tienen que ir una.